L'Ajuntament de Terrassa vol recuperar els jocs tradicionals de carrer com la xarranca, les bitlles, el mocador o saltar la corda. Per això ha decidit fer petites instal·lacions a diversos espais de la ciutat per incentivar nens i nenes i també les seves famílies a recuperar les places i tornar a posar en marxa l'enginy per jugar en grup. La primera d'aquestes zones de joc s'ha habilitat al barri de Can Jofresa, en un espai on s'han pintat al terra diverses opcions per divertir-se amb els amics i alhora treballar l'agilitat i la coordinació. La Regidoria de Manteniment Urbà, Parcs i Jardins ho va proposar a l'Associació de Veïns, que va veure amb bons ulls aquesta iniciativa per dinamitzar l'espai. Las personas más mayores con los niños, pues jugar, interactuar con ellos, ¿no? Jugar junto con ellos y también entre los mismos chavales, ¿no? Enseñarles cómo se juega, pues yo creo que digo que es un juego muy divertido y ya recuperarán un poco los juegos tradicionales. Abans no acabi l'any, s'instal·larà una altra zona de jocs tradicionals a la plaça del Pagès, a Can Anglada. L'objectiu de l'Ajuntament és avançar en aquest projecte en funció de la demanda de les associacions de veïns i en la línia de la ciutat jugable de Barcelona.